Oriol, noi, m'han invitat a dir-te Déu us guard i benvingut. Les ganes estan per tot arreu. Aquí t'esperem per ajudar-nos a tots, tu i tots nosaltres, a sortir d'aquest atzucac en què estem ficats. Oriol, endavant, jo et venc i espero de tu la força que ens has demostrat mentre et forjaven en aquestes fornals de Soto del Real, d'Estremera, de Lledoners, mentre et forjaven i et rebel·laven. Nano, endavant, aquí estem per intentar ajudar-vos. Vinga, noi, realment m'abraçaria fins amb un esbarzer, perquè això del sentit del tacte, aquesta vegada el valoro molt, i avui el trobaré a faltar. No sé si ens podrem abraçar, però si no, considera't abraçat de tot cor. Adéu, Oriolet.